gonna stay here for a while. I just need to see you smile. I'm not gonna move from here tonight. Feels so good to Prada de have Conflent, you back. a la Catalunya Nord. Som-hi! I just wanna be with Prada de Conflent, comarca del Conflent. 6.375 habitants. Una vila de la Catalunya Nord al peu del Canigó. Aquí m'hi passaré 48 hores. Bona nit, Catalunya Nord! a stranger in my own town, alone on my own. Let's go for a walk. Lai la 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 lai, lai la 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 lai, lai la la. Sonen al vent cançons de llibertat. Cada any, per Sant Joan, la Flama del Canigó encén milers de fogueres d'arreu dels països catalans. Del cim de la muntanya en baixa el foc que donarà caliu a una rebella que no entén de fronteres. Falten poques hores perquè això passi i per primera vegada arribo a la Catalunya Nord com a foraster. Em pregunto si notaré el caliu de la gent, però sé que amb una petita flama n'hi ha prou per fer el foc més gran de tots. Acabo d'arribar a Prada de Conflent i vull començar per aquí, perquè aquí cada any se celebra la Universitat Catalana d'estiu. Aquí. A veure què m'expliquen. Ah, hola. Com anem? Bé, Bon dia. Com et dius? Esther, Esther, i escolta'm, amb qui podria parlar jo d'aquí? Perquè m'expliqués una miqueta la Universitat Catalana... amb en Ramon Gual, Ramon Gual. Qui és en Ramon Gual? un dels fundadors de la Universitat Catalana. I és aquí ara. I cap on te'l trobaria? Cap allà. Cap allà. Molt bé, Esther, que vagi bé. Vinga. Ramon? Bon dia, Ramon. Els forasters? Els forasters, no sé. Veniu com a forasters o com a estrangers? Ara, pla, jo he vingut, no ho sé. Heu passat una frontera o no? Sí, bueno, aquí n'hi ha una de frontera, no? Ah, per nosaltres no. D'acord. Aquí sou en terra catalana. És aquest el problema. El conjunt dels països catalans s'hi han anat posant fronteres, perquè també en teniu una de frontera vosaltres amb el País Valencià. Teniu una frontera Sí, amb Andorra. Sí, Teniu una frontera amb les Illes Balears. Sí. Quan, de fet, no n'hi ha. O sigui, no hi ha cap frontera. Per nosaltres, no. I la frontera Molta aquesta- gent la té aquí, la frontera. O sigui, jo tinc una frontera aquí, Ben segur. segur. Perquè tens la impressió de venir a l'estranger i ets a casa teva. El que m'estranya és que us ho tingui de dir jo. Sou vosaltres que m'ho tindríeu d'explicar. I no ens expliqueu res. Me'ls esteu fotent, eh? Pam, pam. No, és aquesta la realitat que vivim. Sí. On és en Ramon? Hola, Ramon. M'estaves esperant, Ramon? És que no em va dir ni bon dia, Només arribar ja, que si he vingut com a foraster o com a estranger, que si tinc la frontera aquí... Ramon, només una cosa, al vespre vaig trucar a casa i la mare em diu «Què tal, com ha anat per la Universitat de Prada?» Dic, mira, mare, no sé, però em sembla que ho he suspès tot. És més, jo em sembla que el profe em té mania, Ramon, us sentiu oblidats per la Catalunya del Sud? Totalment. Totalment. Quantes vegades heu vingut aquí, vosaltres? No és la primera? Ah, és la primera? Sí. Veus? Però he vingut a fer-ho. Molt bé, felicito. Arreglem-ho. Què he de fer? Amb qui hauria de parlar? Amb tot ple de gent. Amb tot ple de gent. Podem seure? Teniu paper i foc? Ja veuràs, tu. Anem a fer-ho bé. I en Ramon, el senyor Ramon, em va posar deures. Ramon, ajudeu-me. Bé, hi ha la flama dels països catalans, per exemple, que baixa del Canigó. S'ha de pensar que aquesta flama es manté tot l'any encesa a Perpinyà. I llavors, demà hi ha gent que la pugen a dalt. Llavors això ho encenen i ho baixen. I aquesta flama és la que encén Això. les fogueres de tots els focs de la rebella de Sant Joan dels països catalans. És això. Això és demà. Això és demà. I hauria d'anar-hi. Va, segur. Segur. Segur que s'hi ha d'anar. Segur. Heu d'anar a veure en Jordi Taurinyà si aneu al Casal Català. Jordi? Jordi Taurinyà. També hauries d'anar a Rià,
Arrià. Arrià és el bressol de Catalunya. Bressol de Catalunya. És de veure els joves també que es cuiden del país, l'agricultura, el món de l'agricultura, en Felip Durandeu. Felip Durandeu. I després hi ha les escoles Feina, també. Hi ha una escola a Bressola. L'escola Bressola. L'escola a Bressola. Sant Miquel de Cuixà i el d'anar també a Sant Miquel de Cuixà. És una vergonya que no us hagi vingut a l'idea de vosaltres mateixos. Són 2 dies, només aquí. Són 48 hores, I justament és d'això que em queixo. Diu, per anar bé, aquí has de pujar a la Flama del Canigó, has de conèixer el casal català, has de parlar de la pagesia, has d'anar a l'escola Bressola, has d'anar a Sant Miquel de Cuixà, que és una vergonya que no hagi sortit de mi i m'ho hagi de dir ell, paraules textuals seves. Mira, Ramon, em vau dir que aquí a la Catalunya Nord us sentiu una mica oblidats per la Catalunya del Sud. Sí, però jo ara sé per què, és que ens feu por. Ramon, no sé, alguna cosa més? No. Que diguis això? Perdona, ara ens estan veient els catalans i catalanes del Sud. Que pensin en els països catalans, sobretot. Que Catalunya Nord és un dels països catalans i, com els dic alguna vegada, no perdeu el nord. Ramon, durant tota la meva estada aquí vaig tenir molt present allò que em vau dir. Catalans del Sud, no perdeu el nord. Dic, som-hi, que tinc molta feina i aquest curs el vull aprovar. Dic, a veure, a la universitat no m'ha anat gaire bé, doncs vés a l'escola Bressola. Si aquí suspenc, ja m'ho puc fer mirar. Hola. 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 Que és l'hora del pati? Sí. Hola. Que parlàvem amb la mainada. Com anem? Com estem? Que puc entrar? Endavant. Sí? Sí. Mira, puc anar rebuda, mira. Mare meva! Com et dius? Sí. Jo sóc la Martina i sóc la directora del centre. Directora de la Bressola d'aquí? De Prada. Quina és la funció de la Bressola? Intentar educar aquests mainatges amb llengua catalana aquí a l'estat francès. La nostra feina és aquesta. És fer la classe, fer l'escola en català perquè la mainada tingui el màxim possible la nostra llengua. Quantes Bressoles hi ha? Hi ha 7 escoles i 2 col·legis. Esperem que això continuï augmentant. Bueno, i mai se sap... Bueno, Quim, bueno no, bueno és un castellanisme. Aquí el bueno no. On són els nens i les nenes de l'escola Bressola? Hola, Martina. Parlant amb la Martina se'n va escapar un bueno, i bueno! Però és que va venir, se'n va fotre a la jugular, Per un bueno, Martina, dic, bueno, tranquil·la, vale, tia, vale. Home, perdona, és que des de luego, per un bueno, t'impronto, Perdona, per mi vas perdre una mica el nord, Martina? Em deixes fer una volta per aquí? Ves, Quim. Sí? Gràcies. Som-hi. Hola. Hola. Escolteu-me, fa estona que estic veient aquí que teniu aquesta mena de... Sí, és una peça que hem fet nosaltres. Qui és? És la Gònica. Gònica? Sí, de fet hem pres Canigó i hem fet Gònica. Canigó al revés. Gònica, Canigó. I és l'ànima del Canigó. És l'ànima del Canigó. L'ànima? M'acaben de presentar la Gònica i m'han dit que és l'ànima del Canigó. És l'ànima del Canigó. Si mai passés quelcom, ens protegiria. La Gònica us protegiria? La Gònica ens protegiria. Si jo li demano a la Gònica que em protegeixi la meva estada aquí, creieu que ho farà? Sí. Sí? I Canigó al revés? És exactament Canigó al revés? No, són les síl·labes. Les síl·labes. Ca-ni-go. Go-ni-ca. Ca-ni-go. Go-ni-ca. Ca-ni-go. Gònica! A veure, la Gònica és l'ànima del Canigó. Canigó, Gònica. Canigó, Gònica. Esteu adoctrinats, A veure, els que ens esteu veient per la tele, catalans del Sud, si pugeu aquí a la Catalunya Nord, demaneu que us protegeixi la Gònica.
Ara direu, què és, per pujar al Canigó? Sí, també. No, sobretot si voleu anar a la Universitat Catalana a veure en Ramon. A casa parleu català? Sí. És millor que francès. Sí. És millor que francès. M'agrada pas el francès. Sí? És massa complicat el francès. Sí? Sobretot per escriure. És millor el català, és més fàcil. El català és més fàcil d'escriure que el francès. Ah, sí. Almenys no fem faltes, és molt fàcil. De fet, s'escriu com es pronuncia un poc. Molt bé. Sí. Digue'm, Tu coneixes a Sant Marçal? a Sant Marçal? Sí. Què és Sant Marçal? La fem. No, mais... Ah! A Sant Marçal, a prop de la Bastida, vivia un pobre capaire. Menjava poc, una truita bullida i de tant en tant un trufó de pa. Trenca de poc és millor que trufes pa. Sopar! Oh, molt bé! Escolteu-me, jo venia del carrer i allà vaig veure que gairebé tothom parla francès, per no dir tothom. I allà te n'adones de la importància de les escoles bressola. Mireu, allà em vau cantar una cançó, Sant Marçal, mentre picavo de mans, jo cantar millor que no, pel bé de tothom, però ja us dic jo que per la feina que feu, picaré de mans, i molt fort. My baby loves me, my baby cares. We know that soon we'll be together. My baby loves me, my baby cares. I llavors jo havia quedat amb l'Antoni, el portador de la flama del Canigó. Mira, d'ocell. Antoni? Oh, sí. Antoni! Oh, què tal? Com anem, Antoni? Bé, molt bé. A veure, m'han dit que sou el que porteu la flama a Val al Canigó. A la pica, sí. A partir de les 2 de la tarda serem tot una colla, i hem d'arribar al cim a les 12 de la nit, a mitjanit. Per la pujada són 6 hores. Ara depèn del ritme. Clar, però normalment per pujar al Canigó quan tardeu, Antoni? Qui, jo? Sí. Jo puc fer corrent, Sí. Quin és el mínim que heu tardat per pujar fins a dalt al Canigó? Un parell d'hores. 2 hores? Sí. Quina edat teniu? 77. 77 anys. 77 anys, sí. Quantes vegades l'heu fet, el Canigó? Escolta, exactament sé pas, però a l'entorn de 450. On és l'Antoni? No hi és? Ha anat a una excursió. Ha anat a una excursió? Aquest home no para, no? Que té problemes a casa o què? Perdoneu-me, és molt fort, l'Antoni. A l'edat que té, ha pujat 450 vegades al Canigó. Ho he mirat. El Canigó són 2.785 metres. Multiplicat per 450 vegades, és com si l'Antoni hagués pujat així amunt 1.250 quilòmetres. Aquest tio ha travessat l'estratosfera. Perdoneu-me, però algú ho havia de dir. Kilian Jornet al costat de l'Antoni és un xitxarel·lo. Perdona, Martina, xitxarel·lo és correcte? Sí, correcte. Vamos, vamos! Jo ho faré, pujaré allà dalt. Consells? Sí, el Canigó, si mirem el Pirineu, és una de les muntanyes que té el desnivell més gran, si tens l'entrenament... No el tinc. El problema és aquest. El problema és aquest, que no el tinc, l'entrenament. És clar que no és un passeig, és un combat, per arribar. No és una muntanya pels turistes de la platja. Al final de la pujada ja és un poc tècnic, cal posar les mans... Però i de nit no és perillós? Sí. Pot ser perillós. I, a més, el cim és estret, És estret. Però estret què vol dir? Hi ha perill de... Sí. Perill Hi ha perill de caiguda, sí. Dic, a veure un moment, què està passant aquí? A veure un moment. Me'n vaig a la universitat i en Ramon em renya. Me'n vaig a l'escola Bressola, la Martina em fot canya. I ara l'Antoni em diu que no em veu capacitat per pujar al Canigó. Ho enteneu ara, perquè els catalans del sud ens costa pujar aquí dalt?
És que aquí no ens salva ni l'agònica, eh? I escolta'm, jo que no hi he arribat, no hi he pujat mai. El moment aquell d'arribar a dalt, de nit, amb una nit tan especial com aquesta, què sentiré, Antoni? Escolta, pot ser una joia immensa o bé un cansament. Ja en parlarem, de la meva pujada al Canigó. Vaig patir molt. Ja us dic jo que el que em va dir l'Antoni és veritat. Quan tu arribes a dalt del Canigó, el dia abans de la Revetlla de Sant Joan, a mitjanit, a les 12 de la nit, amb la flama, sents una joia immensa. He vingut fins a Saorra perquè m'han dit que haig de conèixer una senyora que fa formatges. Ah, hola! Ostres, perdona! Hola, hola! T'he enganxat amb les mans a... Amb el formatge. Molt bé. Com et dius? Jo em dic Sofí. Sofí, molt bé. Fes. Sí, no sé. És que no em puc aturar. Ah, no et pots aturar? No es pot aturar. No. Mira, amb les mans a dins... Mira, com fa formatge. Molt bé. Jo aquí puc entrar o no? Sí, no aquí, per l'altre costat. Obro aquí? I què m'haig de fer? Tens de posar això. Ah, botes? Ah, sí, d'acord. La gorra. Ja pots entrar. És que tinc de fer formatge. No, i tant. Ah, mira, clar. Sí. Estic així, meditant, no sé, escoltant música, em va molt bé. Ho faig durant 3/4 d'hora, és el més... 3/4 d'hora ho soc tranquil·la. Perdona, estàs 3/4 d'hora aquí remenant el formatge i és el teu moment de relax. És això. I doncs aquí em va molt bé, de ser molt tranquil. És que sembla que t'estiguis banyant. On és la Sofí? La Sofí me la trobo allà, relaxant-se, nedant amb llet de vaca, Arribes a nedar amb llet de burra i diria, mira, m'he trobat la Cleopatra de la Catalunya Nord. Dic, mira, una mica de relax m'anirà bé, de veritat. És la primera persona d'aquí que em trobo que no m'ha renyat. Doncs no. Ara què hem de fer? Tu et poses allà i... Dic, escolta'm, et puc ajudar? Dic, sí, mira, si em vols ajudar, quietet allà aquell racó sense molestar. Ara queden els grans, no? No toquis, sisplau. No! Per què no t'has rentat les mans? Ves a rentar les mans. A rentar les... Val. Toco un pot amb el dit, diu, què fas? Renta't les mans. Ja estàs sabó, Sí. De veritat que va estar a punt de sortir de dins meu un sí, mama? És gustós, Sí, però no cal tocar. Ah, no haig de tocar? Agafo el colador, faig així, diu, no toquis així! De veritat, Sofí, una mica de mala llet, Vaig veure allà, això. No ho he fet bé, no? Vés-hi, que Sí. d'anar més ràpid. Vinga, hem d'anar més ràpid, Tens caràcter, Posa-li, sisplau. Vinga. Ostres, sí, això és igual, no? És igual, no? És que és diner, això. Ja, clar. Li va sortir de dins. Diu, això són diners. I encara hi ha qui es qüestiona si aquí sou catalans, Diu, això són diners. Agafa. Sí? Així. Ah. Mira. Oh! Ja has fet el formatge. Puc provar-ho? Sí, fes. A veure, així? Així? Sí. Oh. Si voleu veure, hi ha la cara. Ah, anem a veure la càmera. Ah, mira. I aquests, quan fa que els has fet? 4 mesos i mig. Sofí, entre tu i jo, quants formatges vam fer? Perquè els vam fer entre tots dos, no? Quants quilos, més o menys? Uns 20 quilos de formatge? I allà a la cambra aquella frigorífica, allà que en tenies un centenar, potser allà dins, I us voleu creure que no me'n va deixar tastar ni un bocinet així? Perdona, Sofí, però ets catalana, Trying to fight against the tide, 'cause I know that loving you's an
ocean I can't hold back. So don't ask me to say goodbye or let go of your hand. Hold me out again. El monestir romànic de Sant Miquel de Cuixà és un símbol de la Catalunya Nord, però no és l'únic. Parlar del Conflent és parlar de Pau Casals i també de Pompeu Fabra. Una figura cabdal de la llengua catalana descansa per sempre en una terra on el català és totalment minoritari. Com ell, més de 500.000 de persones es van exiliar aquí. En aquells moments tan difícils, els catalans del nord no es van oblidar dels catalans del sud. I després miro la llista i veig has d'anar a veure el casal del Conflent. Mira, Castellers, Llangrallers, el Barça, Correfocs... Anem-hi. Hola. Hola, bon dia. Perdó. Benvingut al casal. Casal del Conflent. Soc en Quim. Hola. Jo, Jordi. Jordi. I la Muriel. Muriel. Hola, Muriel. Molt de gust. Ah, filla. Sí, és el meu pare. Pare i filla? Sí. Molt bé. I doncs apuntem per aquests dies aquí de la pujada al Canigó, de la regeneració i de la baixada. Pujo, Jo pujo al Canigó, Sí? Sí. Ui, quina cara. Sí. Vull dir, no m'ho crec. És la nostra referència. És el nostre far, és el nostre, si vols, és la muntanya de la resistència, la muntanya del ferro, la muntanya que ens dona força. La gent de la Catalunya del Nord heu de ser resistents? Sí, molt. Sí. I resistent per la llengua i tot això encara més. I és per això que hem creat un casal. És un casal de resistència. Aquest és un casal de resistència? Absolutament. Perdoneu-me, quines activitats fa aquest local de la resistència? Per seguir resistint, què feu? De tots. Perdoneu-me, estic fent el tafaner, Sí. Això és... Fem capgrossos, casteller, hem fet una colla de diable, tenim... Cursos de català també aquí. Tenim, de català? Sí, timbalers, tenim cursos d'instruments tradicionals, cinema en català al cine de Prada, al Lido. Fem un petit teatre japonès en català. Ens cuidem de la Sant Jordi, de la Sant Joan, de les festes majors, de les fires. Tenim la penya blau i grana, mirem l'USAP també. Sí, l'USAP, l'USAP de Perpinyà, clar que sí. Fem un taller cada mes de cuina catalana. Taller de cuina catalana. I aquest funciona bé, Sí. On són en Jordi i la Muriel del Casal de la Resistència? A veure, és impressionant, Allà al casal feu capgrossos, diables, bastoners, timbalers, castellers, cinema en català, cursos de català, teatre japonès en català, al dematí en dejú que llegiu les homilies d'Organyà i abans d'anar a dormir canteu el Virolai tot ballant la Santa Espina en pijama i barretina. El casal representa una força que ha mirat de federar totes les petites associacions que hi havia que treballaven per al català. Hem fet festa catalana, que no se feia més. Amb la tradició anem endavant per al català. És això. És això. Perdoneu-me, però sou el casal català més català de tots els casals de tots els països catalans, Escolteu-me una cosa, sobretot, catalans del nord, no us oblideu dels catalans del sud. Allò també és Catalunya. Ramon, sembla mentida que us ho hagi de dir jo i que no hagi sortit de vosaltres. Catalans del nord, no perdeu el sud. I després agafo el cotxe i vaig anar a petar a Vilafranca de Conflent. Cafè Le Canigó. Com anem? Bé. Parles català? Jo parlo conflentenc. Conflentenc? Conflentenc? Perdona, com et dius? Em dic Joel. I perdona, Joel, tu treballes aquí, al Cafè Le Canigó.
Sí, jo he nascut aquí, treballo aquí, també sóc el cap de part dels bombers, és per això que aviat tindré de marxar. Tens pressa? Bueno. No, pressa. Bueno. Tampoc no hi ha una emergència. Però... Ets bomber? Sí, voluntari. He firmat per ser bomber fa 36 anys, he firmat per cuidar una empresa que amb molts obrers i tot això no es pot dir un dia sí, un dia no, fugim, tenim gana o no tenim gana. Un català, com el rugby, ha d'anar endavant. Sí, no, tio, és que és impressionant. El rugby. És que vosaltres més aviat del Barça, no? Aquí, sí? Mira, seria quasi una de les petites diferències que hi ha entre el sud i el nord. Sí. Allà, la pilota rodona del Barça i aquí més aviat del rugby. El que se'n va a un partit de rugby, quan entra a l'estadi i que se'n va es canvi per anar a jugar al rugby, la manera de canviar de vida és la mateixa. Sí? Un comparatiu entre els bombers i el rugby, i entre la Catalunya, el sud i el nord. Tot això és la mateixa cosa. Som junts. Mira, ens entenem? Oh, i tant que sí. Bueno, permetem que ho dubti, si ens entenem. Què és el conflentenc? Jo no he entès què és l'idioma conflentenc. On és en Joel? No et vaig entendre, tio. I mira que parlem la mateixa llengua, no és un tema de llengua, Per mi hi ha alguna altra cosa que s'amaga al darrere. No et vaig entendre, Joel. Jo només li vaig fer una pregunta, li dic, parles català? I ell diu, sí, quan puges al parc de bombers, diu, és com un català jugant a rugby. Endavant, sempre endavant, Diu, la pilota del Barça, un dia sí, un dia no. A vegades tens gana, a vegades no tens gana. Diu, som junts aquí, Mira, Joel, tu em vas dir que parlaves conflentenc. No, tu no parles conflentenc. Tu parles no se t'entenc. Sé que has de marxar, que tens pressa. Sí. M'agrada molt haver-te conegut. Tu pots quedar aquí a Vilafranca o també pots pujar cap allà dalt, al castell. Pujar al castell? Sí, és aviat fet, 4 escales i endavant. Molt bé. El que passa és que un cop que ets a dalt al castell pots entendre una mica més la situació del poble, l'explicació del conflent... El castell de Vilafranca? Allà dalt, al Fort Libèria. Quan hi ha a peu fins a dalt? Tu que ets un tipus esportiu, en 5 minuts cap a dalt i endavant. 5 minuts? 5 minuts, sí. Doncs pujaré dalt al castell? D'acord. Adéu, Jo me'n vaig a treballar. I llavors en Joel em va convidar a pujar a dalt al castell de Vilafranca. Em diu, 4 escales, 5 minuts. Això deu ser aquí. Què? A veure, el conflentenc no s'entén. Però és que els números també van diferents, no, Joel? Va, tio, anem. Sí, som-hi, va. Vinga, pujant amunt. Què costava que les escales fossin mecàniques? A veure, què... Dic, com no pugui pujar dalt del Canigó per culpa de les escales d'en Joel, em sentirà. Pujar aquelles escales, allò és un combat, Vull dir, allò no està fet, per turistes de platja, 4 escales, el bombero, tio. Mare que el va parir. No pot ser. Mira això. Joel, tio. No pot ser, tio. No pot ser. $677. 4 escales. 4 escales. Joel! $841, 842, 843. I de cop i volta
veig una llum al final del túnel. Dic, calla, ja m'ha arribat l'hora. 1000 escales, Joel, 1000. De 4 a 1000 n'hi van 996, Joel. I això en català, en conflactenc, en francès i en xinès mandarí. Soc dalt del castell, però hi ha els murs. No hi ha vistes. Mira, des d'aquí, a veure, us intento... Mireu, des d'aquesta espitllera, aquí baix, Vilafranca. Vilafranca del Conflent. Aquí baix. Tot això és el que hem pujat. Ah, mira! Des d'aquesta espitllera, el Canigó. El Canigó que no es veu al cim. Hòstia, Joel, tio. I dic, vinga, va. Haurà valgut la pena. Anem a veure les vistes. No hi ha vistes! Mira, Joel, trobo que la professió que tens se t'escau molt bé, perquè fer-me pujar allà dalt és una idea de bomber. I llavors en Ramon em va dir, sobretot, has de conèixer l'Enric de Rià. Enric! Sí, és ell, l'Enric. Com anem? Anem superbé. Molt bé. Escolta, digue'm, Enric. Gràcies per venir, sí, però no hi ha res a veure ni amb B baixa ni amb B alta. I és per això t'explicaré coses, perquè no hi ha res a veure. Hòstia. A veure, Enric, què m'has d'explicar? Bé, escolta, anem al que queda del castell. Sí? De Rià. El castell de Rià. Que és el Bressol de Catalunya, això és important. Bressol de Catalunya. Ara anem al Bressol de Catalunya. Perquè aquí va néixer Guifré el Pilós. Ah. Per què diguem que va néixer Guifré el Pilós? Ni ho sé. Escolta, ningú ha reivindicat un altre lloc de naixement de Guifré el Pilós. Donc, el fem nostre. Ho dius de veritat, que és així? És així, és així. La documentació històrica que hi ha és aquesta? La documentació històrica diu que hi ha probabilitat que hagi nascut aquí perquè els seus pares eren d'aquí. Però no hem trobat ni partida de naixement ni res. Un moment. O sigui, com que en lloc més dels països catalans han dit aquí va néixer Guifré el Pilós, vosaltres dieu, calla, va néixer a Rià, a Conflent. Sí, perquè no hi ha altre poble que ho reivindica. Sembla molt bo. On és? L'Enric. Oh, l'Enric. A veure un moment. Guifré el Pilós, el que és considerat el pare de la pàtria catalana, és de Rià. Com que ningú ha reivindicat el seu naixement, és de Rià. Clar, per aquesta regla de 3, el primer Homo sapiens també és de Rià. Si ningú l'ha reivindicat, Jesús de Natzaret és de Rià. Ara direu, no, és de Natzaret. Natzaret ho ha reivindicat algú? No, per tant, és de Rià. Si anem d'aquest pal, tots som de Rià. Jo sóc de Rià. Que jo sàpiga, a mi no m'ha reivindicat ningú. Mare, si m'estàs veient per la tele, reivindica'm. És que jo no vull ser d'aquí. Mira el que queda del castell de Rià. Això, des d'aquí... On hi ha la bandera? No queda res? No queda res. Aquí hi havia resistència antifrancesa i, per ordre del rei, el van arrasar completament. I doncs, nosaltres hem volgut commemorar aquest fet i el 20 de maig de 2000, hem fet aquest petit monument aquí que veus. I va venir Guifré el Pilós. Va venir Guifré el Pilós, és a dir, la seva representació en gegant de Ripoll, que Ripoll és on hi ha la tomba de Guifré el Pilós. I tant, sí. El monestir de Ripoll. Diuen que són al Bressol, però el Bressol és on va néixer Guifré el Pilós, no és on va ser enterrat. Bressol és aquí. A la Catalunya Nord. A la Catalunya Nord, al Conflent i a Rià. No a la Catalunya Sud, a Ripoll, al Ripollès. Al Ripollès, som molt amics, Sí, sobretot, sobretot, digue'ls que no... Som amics de Ripoll, som molt amics. Visca Ripoll. Visca. Gràcies. Gent de Ripoll. Prou ja de fer promoció Ripoll al Bressol de Catalunya, perquè el Bressol de Catalunya és Rià.
que aquí va néixer Guifré el Pilós. A Ripoll és on el van enterrar. Per tant, vosaltres no sou el bressol de Catalunya. Ripoll és la tomba de Catalunya. Ja esteu canviant la web de l'Ajuntament i els tríptics. Ripoll, la tomba de Catalunya. I si voleu reivindicar alguna cosa, aneu a trobar a l'Enric de Rià. Aquí tens tot el panorama. Clar, Prada, no? Prada, i aquí tens el Canigó davant. Mira, el Canigó, que el tenim tapat darrere de la senyera. Pot ser, és que... Mira això. El Canigó. Demà hi pujo. Demà hi a la puges, flama. molt bé. Sí. Bona idea. T'ensenyo el bressol. El bressol, de veritat, Mira, aquí és el bressol. Què dius? No trobes que té forma de bressol, una mica? Aquest és el bressol. El bressol de Catalunya. Davant del... Home, una mica de... Sí que té, Té la forma, sí. O sigui, aquest és que té forma de bressol. Nosaltres, gent de Rià, ens agrada venir aquí i tranquil·lament fer la migdiada. Enric, moltes gràcies per haver-me ensenyat el bressol de Catalunya. Literalment. Ell s'hi va com un nadó, crac. I una cosa. Catalans del sud, si mai voleu pujar a la Catalunya Nord, reivindiqueu l'Enric com a guia, perquè és un crac. Pujarem dalt dels cims amb el cor alegre, baixarem a les valls quan es faci fos. No se m'acut una manera millor d'acabar el meu primer dia a la Catalunya Nord que aquí, on va començar tot. Un català del sud i un del nord, amb el Canigó de fons, esperant-me. Ara que hi penso, potser va ser aquí dalt on Jacint Verdaguer es va inspirar per escriure el seu poema èpic. Qui sap? Si ningú ho ha reivindicat? I l'endemà al matí vaig anar fins a Eus. Aquí hi ha gent. Hola! Estic buscant a Felip. Soc jo. Ets Felip? Sí. Ah, molt bé. Perdona, tu com et dius? Rafael, Rafael. el fill d'en Felip. El fill d'en Felip, molt bé. Doncs paro i vinc a xerrar. Ara, baixarem. Us enganxo aquí... Què són, això? Melons. Melons? Perdoneu una cosa. Però és que el primer que em crida l'atenció no són els melons, Ni vosaltres... Perdó. Eus. Eus? Eus. S'hauria de pagar per venir a treballar aquí. Tens Eus al nord, el Canigó al sud, el poble més bonic de tots els països catalans, segur. Potser hi veieu del món, sí, això. Quasi bé segur. Ara estem a sota, davant, d'un dels pobles més bonics del món. Sí. No només dels països catalans, del món. Per mi sí. Jo també. És el vostre, no? Aquí tothom... Clar. On és en Felip i en Rafael? Hola. Sí, a veure, Eus és el poble més bonic de tots els països catalans. Ni Rupit, ni Peratallada, ni Cadaqués, ni Morell al País Valencià, ni Deià a Mallorca, ni Ripoll... Bueno, Ripoll no, perquè és la tomba, vull dir allò... O sigui, Eus és el poble més bonic de tots els països catalans. Clar, si ningú l'ha reivindicat, doncs... Ara, perdona, si ningú ha reivindicat Eus, Eus és de Rià, clar. Perdoneu-me, el poble més bonic de tots els països catalans és Rià, és Rià. M'hagués agradat que vinguéssiu fa 40 anys per veure la diferència entre la Catalunya Nord fa 40 anys i actualment. Com era la Catalunya Nord fa 40 anys? Bé, aquí podies passejar per aquí, tothom parlava català, era absolutament normal, i ara el català ha passat a ser, entre cometes, amagat. I per què està amagat?
Per què s'ha amagat? Per què s'ha amagat? Perquè hi ha una pressió terrible de la República Francesa. No imagineu pas. Jo, quan estava aquí a l'escola, hi havia una placa de ferro esmaltat on hi havia marcat «Ayez les mains propres et parlez français». Tingueu les mans netes i parleu francès. Això a l'escola del poble. I copiava 50, 100 vegades «Je ne parlerai pas catalan a l'école». Hòstia. Jo ho vaig fer, una vegada. I jo soc pas de la generació qui més ha patit. Els meus avis van patir força més que jo. Jo puc pas dir que vaig patir. Què els van fer els teus avis, per exemple? Càstigs físics. Sí. De vegades els feien posar de genolls damunt d'una buscaia. Un tros de llenya trencat, esclat. I, no sé, 10 minuts, un quart d'hora i... Amb els genolls ben ensangrentats? Sí. I ridiculitzar-lo. Sí. Clar. I vols que te'n digui una? El germà de ma mare se va morir fa 4 anys i per casualitat vaig anar a veure a l'hospital i entra a la seva cambra el seu metge. Me veu, i de seguida me parla en català. El meu oncle? Parla català? Parleu català? Sí que parlem català i vam continuar la xerrada. Vam passar-hi hores i al moment de marxar el meu oncle m'agafa la mà i me diu «Som content que les parets del vinyer ressonin en català. El vinyer és el nostre mas». Avui encara les parets del vinyer ressonen en català. I quan veig que hi ha una generació més, me fa ple. El seu avi, si veia això... Felip, la nostra llengua, la llengua catalana, ha estat perseguida, ha estat prohibida, ha estat castigada, i tot i això continua viva, perquè la continuem parlant. Per això encara avui en dia el català ressona a les parets del mas del vinyer. És que en el fons només estem demanant una cosa molt senzilla, i és que se'n respecti el nostre dret de poder viure en català. Què dirien els avantpassats d'en Felip i en Rafel si avui els veiéssim parlant en català per una televisió catalana? Parlant català? Una cosa tan normal com aquesta potser els semblaria impossible de creure. Però són la gent com ells els que, malgrat tot, han mantingut viva la llengua. Són la gent com ells els que han aconseguit que la flama continuï encesa. Som a l'entrada del poble de Fillols, mireu, allà hi ha el campanar, i està a punt d'arribar la flama que ve de Perpinyà. Falta molt poquet perquè arribin tota la comitiva i que passi per aquí, per Fillols. Mira, ja sento gent. Mira! Ei! Hola! Com anem? Mira, la flama encesa! Mira-la. Veniu de Perpinyà, no? De Perpinyà, sí. Molt bé, com et dius? Bruno. Bruno! Perdona'm una cosa, és que aquest foc, aquest que hi ha aquí, si ara s'apagués... No, eh? No, sempre tenim una altra amagada per si de cas. Això és interessant. Perdó, de seguretat. N'hi ha una de seguretat. O sigui, perdona, aquesta d'aquí és la de seguretat d'aquesta d'aquí. Perquè si aquesta s'apaga. Sí. Però si s'apaga aquesta i s'apaga aquesta, hi ha una tercera de seguretat? Sí. Ah, sí? Sí. A on? Al cotxe. Al cotxe en teniu una altra? Sí. Amb aquesta comitiva que aneu passant per tots els poblets de la Catalunya Nord amb la flama, què diu la gent? La gent s'anima, perquè a l'inici deia sembla la flama olímpica, perquè fa uns mesos i pico va passar la flama olímpica de París, però li diguem, no, aquesta és la flama de veritat, la flama del Canigó. Perdona, aquest any hi ha les Olimpíades de París, i clar, la flama olímpica va passar per aquí també. Sí, ha fet tot un recorregut a tota França. Però la flama de veritat és? La flama del Canigó. On són en Bruno i els portadors de la flama? Mira'ls. O sigui, a veure una cosa, la flama de veritat és la del Canigó i no la olímpica.
La flama de veritat és la del Canigó, que sempre està encesa. L'olímpica, no. De fet, als Jocs de Barcelona ja ho vau veure. Aquest va tirar la fletxa i va passar, que jo crec que va provocar un incendi a la Jonquera. O sigui, la flama del Canigó sempre encesa. I si s'apaga, n'hi ha una de reserva. I si s'apaga la de reserva, n'hi ha una altra de reserva. I ara algú dirà, i si s'apaga la de reserva, i s'apaga la de reserva, i s'apaga la de reserva? Doncs bé, llavors la flama del Canigó passa a ser la flama de l'encenedor. Puc entrar fins a Fillols? Que allà em sembla que hi ha gent que està esperant ja per pujar cap a dalt. Puc entrar amb vosaltres? Sí, amb molt de gust. Sí? Som-hi. Va, anem-hi. Mira, mira! Oh, sí, quina gent! Quina gentada hi ha aquí! Mira, mira! Oh! Mira! Hola! Ei! Jordi, com anem? Bé o no? Plena forma! A mi la Muriel! Hola, Muriel! Perdona. Toni, què? A punt? Sí! La flama ja és aquí, eh? Vine, vine, vine. Mira, Antoni. Ja tenim. Magnífic. Tenim la flama aquí, eh? Sí. Que és preciosa. Que és preciosa. I després l'Antoni agafa la flama i vinga, va, cap a dalt el Canigó. Vinga, endavant, som-hi, som-hi! Oh, som-hi! Mira, mira! La flama, amb Antoni! Adéu, Jordi! 6 hores de pujada. Dic, 6 hores són en Conflenteng o no, això? Ah, t'hi jugues que estaré 6 mesos pujant aquí? Mira, ja hem arribat al refugi de Cordalets. Mira, mare meva. Quina gent. Hòstia, mira, mira, hi ha molta gent aquí. D'on sou? De Riudoms. Riudoms? Darnius. Valls, Riudoms, Darnius. Targa. Andorra. Andorra. Mallorca. Mallorca. Santa Eugènia. De Vic, Santa Eugènia. Hòstia, d'on sou vosaltres? De Sant Climent de Llobregat. Sant Climent de Llobregat? Sí. D'on sou vosaltres? De Molins de Rei. Molins de Rei. Jo de la Pobla Segur. Mira, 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 mira. Mira, entra la flama a dins del refugi. Mira la flama. Un ambientàs, eh? Oh, d'on sou vosaltres? Parets. Sí. De Mollet. D'on sou? De la Llagosta. La Llagosta. D'on sou vosaltres? La Cellera. La Cellera. Que la Selva. Del Coll. Gent del Coll. D'on sou? Perpinyà. De Perpinyà. Catalunya Nord, molt bé. Salut. Una gentada de por vinguda d'arreu. Allò semblava la ONU, de veritat. La ONU dels països catalans. Bueno, de fet, tots som el mateix poble. Rià. Són les 9 de la nit, ja fosqueja, i comencem a pujar a dalt del Canigó. Hem d'arribar a dalt a les 12 de la nit. Mira. Toni, què? Hi anem ja o no? Ja anem. Ja anem? Sí. Mira-la, mira-la. Aquí. Pel vent. Ah, és pel vent? Sí, pel vent. Endavant! Som-hi! Oh! Oh! Endavant! Davant de tota la comitiva, l'Antoni amb la Muriel, i vinga, va, amunt. Ara portem més de 5 hores caminant i quan falta per arribar a dalt, més o menys? Una horeta. Una hora, ens falta una hora. Jo estic rebentat, però rebentat, eh?
Uah. De cop miro i veig tota la corrua de llumets que van resseguint tota la muntanya com si fossin cuques de llum, seguint la flama del Canigó. És espectacular. Tenim el Canigó a tocar. Som a dalt al cim del Canigó, però hi ha una gentada de por. Felicitats! Mira, la Muriel! Sí, jo estic aquí. Què? És un moment molt emotiu de ser tots aquí, tots pegats, tots junts. La gent del sud, la gent del nord, és fantàstic. Mira, aquí és on s'encendrà la flama del Canigó 2024. Aquí, aquí, aquí. A punt, Antoni, o no? Ja hi som! Ja hi som! Què se sent just abans ara d'encendre-la? Escolta, és un moment excepcional i... Amb la teva emoció ja ho dius tot. Saludem Antoni Glori, 77 anys, i porta la flama fins aquí dalt. Pugem al Canigó, com cada any, amb aquesta flama que crema ininterrompudament des del 1964. Que aquesta flama visibilitzi la voluntat comuna d'assolir la plena llibertat cultural i nacional. Visca la flama! Visca! Som el poble de la flama del Canigó. I no és cap enigma, sinó una concreció. Tenim aquesta sort, una sort forjada de segles. Ja s'encén una sort la flama del Canigó. Que no suporta ni vol ni pretén tancar-se en cap muralla. Això és la flama del Canigó. La gent que l'encén i que s'hi afegeix i que la transporta i que la traspassa per encendre les fogueres i dansar al seu voltant o per seure i contemplar-les o per emocionar-se de saber que són i que es volen lliures. De saber que, si ho volen, ho seran. Visca la flama i la gent que la fa. Visca els països catalans. Visca! Mira, la gent ja està agafant foc de la flama, foc nou. Mira, tothom agafant. I aquests fanalets se n'aniran arreu dels països catalans. Tothom ve aquí, mira. D'on sou vosaltres? De la Garrotxa. De la Garrotxa, gent de la Garrotxa. Del País Valencià. Castilla de la Plana. Mira, gent de Castelló de la Plana. Riudoms, Aquest quinquer se'n va a Llívia, a Puigcerdà, a la Cerdanya. Mira. És impressionant. Realment és molt emocionant veure com gent vinguda d'arreu va agafant bocinets de foc que després s'escamparan per tot el país. I allà te n'adones, més que mai, que som un sol poble. Gent de la Catalunya Nord, he passat 48 hores amb vosaltres i escolteu-me, Ramon, vaig entendre per què em vau dir que els catalans del sud, sobretot, no perdeu el nord. Ho he entès. Perquè si perdem el nord, estem perdent una part de nosaltres mateixos. Escolteu-me, aquí no he perdut res. Ans al contrari, hi he guanyat moltíssim, perquè m'emporto per sempre totes les històries que m'heu regalat. Gent de la Catalunya Nord, sou molt bona gent. Moltes gràcies! Creieu que em va protegir la gònica quan vaig pujar al Canigó? Jo penso que sí. Sense la gònica no hagués pujat. Sí, però amb més dificultat. No és ni mèrit meu haver arribat a dalt, 1000 escales, Joel, 1000. Hi havia un 4x4, si volies.
M'estàs dient que a dalt s'hi pot pujar en cotxe? Sí. Ves. Et vull fer un regal. Mira. Mira. Així ho podràs tastar. Oh! M'aproveu, Ramon? Aprovat, amb un 10 per 10. Sí! Visca la flama del Canigó! Som amics de Ripoll, som molt amics. Visca Ripoll.